batalla. Ha estat un equip molt i molt sòlid, que ha pujat un graó, com diu el nostre company Xus Carrillo, i que, per tant, també se les ha de felicitar per aquest treball encomiable, per aquest esforç encomiable durant tot el partit, però finalment el Barça, que continua sent millor, ja té expedit aquest bitllet per la final, recordem-ho, aquest diumenge, aquí, en el mateix escenari que avui, a la Ciutat del Futbol de las Rozas, per jugar la final de la Supercopa d'Espanya. La tercera edició serà la segona final del Barça, després que l'any passat caiguéssim a la tanda de penals contra l'Atlètic de Madrid. Aquí estem veient algunes de les millors oportunitats d'aquest partit, sobretot aquesta molt clara de Fridolina Rolfo. I aquí el xut de Clàudia Zornoza amb la cama esquerra, i ara se sentia el soroll de l'impacte contra la fusta, com s'habilita aquí el xut, com es perfila amb la cama esquerra, el llançament que gairebé acaba amb un petit ensurt, i aquí s'equivoca greument Clàudia Florentino, i gairebé suposava això el primer gol del partit, que encara es faria esperar i força, que veiem com Missa Rodríguez, tot i que torna sobre les seves passes, no hauria pogut evitar el que hauria estat el primer gol del partit. Tenim ja el nostre company Xus Carrillo amb protagonista. Amb la reina, amb la capitana, amb la golejadora, amb Alexia Putellas. Ha costat moltíssim, o m'ho ha semblat a mi? Sí, no, ha costat moltíssim. Al final tenim davant un bon equip, amb molt bones jugadores. Hem generat, hem tingut ocasions. Semblava una mica el partit potser contra l'Atlètic de Madrid a Almeria, l'última semifinal que vam jugar, i no volia entrar, però hem ajustat un parell de coses i al final ha entrat i estem a la final. Missa extraordinària. Si no arriba a ser pel dia que tenia avui la Canària, el resultat hagués estat de 3-4-0. Elles també han tingut una pilota al pal, també és cert. Sí, era el típic partit que està generant, la portera ho treu tot, Missa és de les millors porteres del món, avui ho ha demostrat, elles tenen una, i és la típica que hem tingut fortuna perquè li dona la panys la rosa, li dona el pal, li dona el cap i pot entrar o no, i per sort no ha entrat, i per sort nostra, clar. Et veig contentíssima. Què li diries a la gent culer que ha patit, com heu patit vosaltres des de casa a través de Barça TV? Que al final és un partit que ha costat, que ens hem tingut que esforçar, que al final ha estat una setmana complicada perquè ens van suspendre un partit contra la Real, realment no teníem el termòmetre de com estàvem competitivament, i ara pensar una final, tornem a jugar una final, volem alçar el primer títol i ja sabem com són les condicions que en 4 dies la gent s'ha d'organitzar, però esperem que puguin venir aquí i animar-nos. Gràcies i felicitats pel gol i per la victòria, capitana. Gràcies. Les paraules d'Alexia Putellas en directe a Barça TV quan són les 9 del vespre i 13 minuts. Roger. Doncs moltes gràcies per la feina, Xus Carrillo. Esperem ja diumenge tenir a la nostra companya Carla Garcia, a qui li enviem una abraçada molt forta, que segur que també com nosaltres ha patit, però el Barça ja és a la final d'aquesta Supercopa d'Espanya. Moltíssimes gràcies, amics telespectadors de Barça TV. Gràcies de debò. Ens sentim aquest diumenge. Esperem que sigui el primer títol de la temporada. Adéu, adéu!